Doncs la idea del projecte de Catrà és recuperar cançons i danses que potser s'han quedat oblidades, s'han quedat allà al calaix, i nosaltres el que volem fer és que tornin a sortir, que les visquem a les escoles, que les gaudim a les escoles, i que els nens puguin gaudir tota aquesta cultura dels Països Catalans que està allà i que moltes vegades no es coneix o no hi podem accedir. Aleshores, per fer això, hem fet un banc de recursos, perquè som un conjunt de mestres molt grans, ja participen moltíssima gent, i s'han fet uns materials molt llaminers, perquè hi ha des d'àudios, partitures, hi ha diferents activitats, hi ha enllaços, vull dir que els mestres generalistes i els mestres de música que vulguin aprofitar aquests materials podran fer moltíssima bona feina, perquè tenen molts recursos al seu abast, molt fàcils, molt accessibles, i en podran treure molt de suc, treballant temes tan actuals com pot ser la immigració, com pot ser el rol de la dona a la societat actual, o els cànons de bellesa que ens venen imposats. El repertori s'ha escollit en base a diferents criteris estètics, pedagògics, geogràfics, de representativitat també lingüística, fins i tot, però en especial en funció del seu potencial didàctic, és a dir, el valor que s'ha donat a al seu contingut musical, melòdic, rítmic, i també en paral·lel al contingut de les seves lletres, de les seves versions i de la seva tematicitat. Un altre punt clau d'aquest projecte és l'equilibri entre la investigació educativa per part de l'escola i la universitat i la investigació etnomusicològica per l'altra. Aquest equilibri dona al projecte un alt grau de credibilitat i de força. Gravar música tradicional i fer música tradicional en general no és arqueologia musical, sinó que és una cosa que pot ser tan moderna com un altre estil i tan divertida i complexa i completa com els altres estils. Fem com els altres, fem pas de roxi. La cançó i la dansa tradicionals ens arrelen amb el passat i sobretot ens connecten amb el present i ens projecten cap al futur. Perquè la tradició el que permet és connectar amb l'entorn, fer un treball global, interdisciplinari i sobretot molt competencial amb una significació molt concreta. Per aquest motiu, treballar amb la cançó dansa tradicional ens enllaça amb tot el que és la transformació i millora educatives. La dansa tradicional a l'escola ens aporta, sobretot, tenir un llenguatge no verbal. O sigui, poder-nos expressar a través del llenguatge del moviment, de la dansa, no? I a partir d'aquí comunicar-nos, jugar, gaudir, amb tot aquest llenguatge que no estem tan acostumats. Aleshores, la dansa tradicional ens aporta també diferents estructures, perquè podem fer danses de cercle, on tots som iguals, on la unió de tots fa que aconsegueix que aquella dansa avanci i sigui un èxit. Danses de parella, en la qual haig de seguir l'altre, haig d'adaptar-me a l'altre, haig de fer tot un treball amb l'altre d'escolta, de parlar, de dialogar. Danses de bastons, per exemple, que estarem allà amb un potencial molt fort, no? Picant, provocant, jugant amb l'altre. Aleshores, s'estan treballant moltíssimes coses diferents. I a part, com que és dansa tradicional, podem fer d'investigadors, podem mirar quines són les danses tradicionals del nostre poble, del nostre voltant, de la nostra comarca, saber per què es ballaven, per què ho feien, quines festes ho feien i amb què anava relacionat, amb quina època de l'any. I tot això ens farà que no només siguem espectadors, no només anem a una festa major i mirem una dansa com un simple turista, sinó que siguem nosaltres els actors, els protagonistes, ho visquem i, per tant, ho estimem, perquè si hem conegut aquella dansa, l'hem investigat i l'hem feta, segur que nosaltres tindrem un vincle amb aquella dansa i, per tant, estimarem més la nostra cultura i estimarem més les nostres danses. Cantem per plaer personal i col·lectiu, això en primer lloc. Si podem cantar cançó tradicional, jo penso que és un bon vehicle de transmissió cultural. És una bona manera per saber d'on venim, per conèixer el nostre entorn i per revaloritzar tot un llegat que ens precedeix. Sempre
despertant l'esperit crític i aplicant-ho en els moments actuals, lògicament. Jo penso que l'escola té el deure de garantir una mínima divulgació d'aquest repertori. Mireu, en el de Catrall trobareu exemples que us poden anar bé per aplicar-los directament a l'aula o per fer-lo servir de font d'inspiració. Salut i cantera! Yellow, yellow, yellow que ja és així. Yellow, yellow, yellow que ja és així. Serra la Vella, que dura seria. El fet de que la cançó de Serra la Vella estigui inclosa dintre del projecte de Catrà és molt important, perquè si antigament la festa es podia celebrar a la major part de pobles de Catalunya, s'ha anat perdent gairebé a tot arreu i que en quedem molt pocs que el celebrem. Incloure-la en el projecte vol dir donar-li difusió i convidar a altres escoles o altres pobles que puguin tornar a celebrar aquesta festa o que trobin, si més no, també la manera de crear festes tradicionals que puguin lligar l'escola amb el seu entorn més proper. Bé, doncs arribats a aquest punt, només falta afegir que teniu disponible una pàgina web on hi ha tots els materials en format multimèdia que són accessibles a tothom. Són oberts i aquí trobareu les 25 propostes del Decatrà. Fem un agraïment a tota la gent que ha fet possible el projecte, especialment a les escoles, les mestres implicades, les universitats i els músics i l'equip tècnic.